perquè estic aquí avui de matí. No te sentim. No se sent. Ara. Perquè estic aquí avui de matí. Lo primer de tot és per dir bon dia i alegria. Ja no és tercer dia que som aquí. Jo, quan vaig arribar, només éreu un centenar de joves. Me van posar la pell de gallina. Però ja no sou només joves. Estic orgullós d'estar aquí. Estic segur de que ni en el millor vell somni podríem imaginar que aquest ventet nou que vaig veure fa 3 dies